El diputat de Solidaritat, Oriol Bertran, ha presentat avui la campanya No vull pagar i prou peatges per acabar amb els peatges a Catalunya. Ha aportat dades com que a Catalunya es paga el 67% de les autopistes, mentre a Espanya el 80% són gratuïtes, o que a la Comunitat de Madrid el 96,6% són gratuïtes i que a Extremadura ho són totes. Per això Bertran proposa que els ciutadans deixin de pagar els peatges com va fer ell mateix ahir el de Vilassar. Els diputats de Solidaritat han tornat els teletecs que tenen assignats per la cambra i animen els membres de la resta de forces parlamentàries a fer el mateix. El diputat de Solidaritat, Oriol Bertran, ha presentat denúncia contra l'empresa Abertis per retenció il·legal durant 45 minuts al peatge de Vilassar. La presumpta retenció s'ha fet al matí quan el diputat s'ha negat a pagar el peatge en el marc de la campanya No vull pagar i prou peatges, promoguda a través de les xarxes socials per acabar amb els peatges a Catalunya. Després de negar-se a pagar, Bertran tampoc ha volgut passar amb el semàfor en vermell per no cometre una infracció. Ha avisat els Mossos i finalment ha passat en verd una seqüència enregistrada pel partit mateix. Amb la denúncia, Solidaritat vol evitar que Abertis retingui altres ciutadans que secundin la campanya contra els peatges. Més de 200 conductors, segons Abertis, s'han negat a pagar en pocs dies els peatges de les autopistes com a mesura de protesta per l'elevat nombre de vies de pagament que hi ha a Catalunya. L'acció respon al seguiment d'una campanya iniciada a la xarxa. Marta Masó, aquesta incidència és especialment significativa, però a les comarques gironines, a l'AP7, oi? Doncs sí, segons Abertis, aquesta campanya se centra sobretot aquí a les comarques gironines i també al Maresme. Un dels motius principals que esgrimeixen els conductors que s'hi adhereixen és la falta d'alternatives viàries, ja que la Nacional 2 no està desdoblada i, a més, té des de fa anys alguns trams amb obres paralitzades. Pel que fa a les multes, segons el Servei Català de Trànsit, si un conductor es passa al semàfor del peatge en verd, encara que no hagi pagat, això no és motiu de sanció administrativa, sinó que és un conflicte entre empresa i client. De tota manera, Abertis està presentant denúncia davant dels Mossos d'Esquadra cada cop que es troba un cas d'impagament. Bona nit. No vull pagar. Josep Casatallà, amb el seu vídeo penjat al YouTube, va ser el primer a negar-se a pagar el peatge de la P7. Més de 160.000 visites han estat ja testimoni del que ell mateix qualifica com un acte de desobediència civil. Després d'ell l'han seguit molts altres conductors i la repercussió a les xarxes socials s'ha estès com una taca d'oli. Hola. No vull pagar. Bona tarda. No vull pagar. Sembla que aquesta ja l'han pagat molt. Hombre, el semáforo en rojo no. Ah, no quiero pasar. Protesten contra el greuge que suposaria l'allargament de la concessió de les autopistes de peatge, principalment a Catalunya i al País Valencià, per compensar la fallida de les autopistes radials de Madrid. No tots són conductors anònims. L'alcalde de Celrà també s'ha adherit a la campanya que han batejat com No vull pagar. I aquest dissabte va decidir no fer-ho al peatge de la Roca. Hi han amortitzat amb escreix durant aquests últims anys el que els va costar aquesta obra i fins i tot doncs, a canvi han rebut al llarg d'aquests últims anys, se'ls han anat ampliant la concessió. La protesta ha servit per reobrir el debat sobre els peatges. És molt difícil suprimir peatges financerament i a més no crec que sigui tècnicament adequat. El que sí que es pot fer és tendir cap a una homogeneïtzació de tarifes des del punt de vista territorial, de manera que almenys s'alliberin els greuges comparatius entre territoris per tarifes diferents. La protesta cada dia que passa guanya adeptes a les autopistes catalanes. La insubmissió, però, segons Abertis, supera de poc les 200 persones, una xifra molt petita si es compara amb els milers de conductors que cada dia paguen alguna autopista a Catalunya. Mònica Bassols, TV3, peatge de Martorell. Doncs Solidaritat Catalana per la Independència s'ha sumat a aquesta campanya i ha posat a disposició un servei d'assistència jurídica gratuïta per atendre les consultes ciutadanes. La formació també demana a tots els diputats que, com han fet els tres representants de Solidaritat, retornin els teletecs que el Parlament els entrega, que es paguen amb diners públics i són d'ús il·limitat. Una pràctica, d'altra banda, comuna a altres parlaments. És absolutament inadmissible que en aquests moments hi hagi partits polítics que s'omplen la boca que s'ha d'acabar amb els peatges al nostre país mentre es paguen els peatges amb els diners del poble de Catalunya a través dels teletacs que paga el Parlament de Catalunya amb pressupostos públics finançats pels impostos dels ciutadans del nostre país. No tenen cap credibilitat aquestes iniciatives.